En aquest videotutorial volem explicar com gravar informació en una imatge. En aquest cas tenim una imatge que hem pres nosaltres, que sabem la localització i anirem a introduir informació gravada a l'interior del fitxer. Farem servir diverses aplicacions per a aquest objectiu. D'entrada estem observant la imatge amb l'aplicació IrfanView, gratuïta, que podeu descarregar per internet. Si anem en el menú Image, a l'opció Informació, podem veure que tenim diversos tipus d'informació. La informació EXIF ens dona informació sobre la màquina que va tomar la imatge i també podem tenir gravada aquí la informació de la geolocalització, les coordenades GPS, cosa que no té en aquest moment i que l'aplicació que estem fent servir IrfanView tampoc fa, però en farem servir una altra més endavant. D'altra banda, tenim la informació IPTC que podem etiquetar la imatge en diversos continguts. D'entrada, posar el copyright, si és que n'hi ha, i si hi ha copyright de la imatge, i si no, si hi ha Creative Commons, doncs copyleft, i especifiquem que quedarà especificat, en alguna opció podem especificar què permetem fer. Més endavant podem etiquetar la imatge, doncs natura, aiguamolls, amb diverses etiquetes, dintre la categoria, que també pot ser natura. Crèdits, doncs, qui ha pres la imatge, podem dir en quina ciutat, si volíem especificar, o quin país, és a dir, que podíem especificar en aquest cas, doncs, Catalunya, i si no volem especificar més, donat que volem plantejar una activitat que pot ser justament de descoberta. Bé, en el moment que escrivim, gravarem aquestes dades en el format IPTC. Per realitzar una activitat que plantegem de gincana, podem fer servir el comentari. Després explicarem en concret com aplicarem aquesta opció. Per tant, en aquest moment el que necessitem és conèixer i gravar les coordenades en aquesta imatge. Per gravar les coordenades, la geolocalització, farem servir una eina gratuïta que trobarem en aquesta adreça. Un cop en aquesta pàgina accedirem a l'espai de descàrrega i descarregarem l'instal·lador. En aquest moment ja hem arrencat l'aplicació que es diu GeoSetter i estem a la carpeta on tenim la imatge que volem georreferenciar. Si cliquem sobre la imatge, accedirem a la finestra que ens permet omplir la informació i veurem que l'apartat de GPS el tenim buit. Per tant, necessitarem conèixer quines són les coordenades que gravarem posteriorment en aquest espai. Per tant, cancel·lem i farem servir una eina que ens faciliti aquesta geolocalització. Per conèixer les coordenades de la localització de la imatge que tindrem nosaltres una referència d'on la vam prendre, farem servir, com podem veure, el Google Earth. Aleshores, escrivint el nom del lloc on la vam prendre la imatge, veurem que el mateix Google Earth ens facilita ja una localització d'aproximació a l'espai on nosaltres havíem indicat. Per conèixer exactament la latitud i la longitud, que la podem anar veient relativament per aquesta línia inferior, però seria aconsellable obrir un espai i desplaçar fins al lloc on volem posicionar. Veureu que la mateixa finestra ens indica les coordenades. Les coordenades que farem servir per indicar-li a la nostra aplicació
de GeoCetter. Com podem veure, ja hem indicat en la finestra de l'aplicació GeoCetter la latitud i la longitud de la nostra imatge, li diem OK, i posteriorment, en tancar l'aplicació, doncs ens gravarà. Li diem que sí, que volem gravar els canvis. De nou, en l'aplicació IrfenView, un cop gravada la informació GPS, accedim a imatge, a informació, i si anem a la informació EXIF, podrem veure que ja tenim gravada la geolocalització, fins al punt de que si li diem que ens la mostri en Google Earth, doncs ens obrirà l'aplicació. Com podem veure, ens l'ha apropada al lloc. Bé, el següent pas per realitzar una activitat de Gimcama podria ser observar en la zona propera algun detall. Veiem que aquí hi ha un observatori, que fins i tot podem clicar per veure la informació, en concret, que és l'Observatori Senillosa. Bé, aquest serà el motiu que ens generarà la pregunta que gravarem a la nostra Gimcama. Un cop ja coneixem la pregunta que voldrem fer, anem a l'opció de comentari. Se'ns obre una finestra en un espai que ens permetrà gravar un comentari dins de la imatge. La pregunta que finalment fem és: prop d'aquest indret hi ha una construcció que porta per nom Senillosa. Sabries indicar què és i a quin ús està dedicat? En el moment que apretem Write, aquesta informació, aquest comentari, se'ns escriurà a l'interior de la foto juntament amb la resta de documentació, fet que permetrà que, independentment dels complements que puguem redactar, la imatge conté una informació molt significativa. Fins aquí aquest videotutorial.